Bé, acabem d'acabar la Rua del Carnestoltes 2024 en un èxit de participació. Estem molt contents i donar les gràcies una vegada més al patronat per la seva implicació en organitzar una festa que enguany en un canvi de data han vist que ha funcionat. Els joves ens van demanar de canviar la data i així ho han fet. I ara esperar ja la nit a l'entrega de premis al pavelló i després també els joves tindran la seva festa a la carpa que s'ha instal·lat al costat del pavelló, esperant que la gent ho disfruti i l'any que ve tornar-nos a veure a una festa de carnaval que esperem que encara sigui en més audiència i en més participació. Avui estem aquí celebrant el Carnaval de Roquetes del 2024, una festa més organitzada pel Patronat de Festes de Roquetes, una entitat que organitza totes les festes que es fan durant l'any a Roquetes. Cada any és més exitosa, més participació. I bé, enguany ens ha tocat a la colla Pas de Zebra representar el rei Carnestoltes, ja que vam ser la colla guanyadora de la comparsa més original del Carnaval de l'any passat. I bueno, hem organitzat la comparsa del rei Carnestoltes. Crec que ha sigut un carnaval molt exitós. Potser el fet de canviar la data ha fet que augmentés encara més la participació, en la participació també de moltíssimes colles, de molta gent jove, i que per tant animo com a rei Carnestoltes, no?, que la gent pugui continuar a participar del Carnaval de Roquetes els pròxims anys, perquè el que volem és que participi el màxim de gent possible.